Actualment la problemàtica que veiem és l'accidentabilitat. Hi ha molts accidents que són sortides de carretera i bàsicament és degut a l'excés de velocitat en molts dels casos i també a vegades amb una falta de tècnica que és millorable, per exemple, a través d'un curs de formació. El primer és que és un curs gratuït que s'ofereix a qualsevol usuari de moto, a qualsevol tipus de conductor. Moltes vegades va dintre el programa, per exemple, com és el dia d'avui, amb una ruta organitzada i dintre les diverses activitats s'inclou aquest curs. Fa molt temps que no vaig en moto, trobo que vaig una miqueta rígid i necessito una miqueta més de control sobre la moto. Espero 3 o 4 tips per poder practicar després quan vagi en rodada amb la meva filla o amb els meus amics. Es fa amb un tram de carretera oberta amb trànsit normal, s'organitzen grups de 3-4 persones amb un monitor que va gravant d'anada i de tornada amb diferents angles i aquest monitor va observant la conducció d'aquests 3 o 4 participants. Es visualitzen les imatges i entre el que veu el monitor a la carretera i el que està gravat i es veuen a les imatges, doncs pot anar comentant, corregint, observant i amb aquesta mitja horeta doncs, hem de donar aquests 3 o 4 tips. Dues coses. Una, formació, la millora, les correccions que li han fet i també s'emporta un pen amb les imatges que s'han gravat que pot veure perfectament a casa. M'han dit que no freno gaire, no utilitzo gaire els frens i utilitzo més el freno de motor. Posar els peus col·locats a l'estribera, que no els poso prou apretant la moto. Pas de curva, que vaig molt rígid, sobretot a les curves de dretes. Si haguéssim de donar un únic consell a un motorista, sobretot que fossin visibles i previsibles. Ens hem de fer veure i hem de fer veure a la resta de conductors quines són les nostres intencions. La recomanaria a tothom, els que saben i els que no saben. Crec que encara que tinguis un nivell molt alt, si no has fet ja cursos anteriors, doncs sí que va bé que una persona externa t'ho miri i t'ho digui perquè tindrà una altra perspectiva. El coneixement no té fronteres i quan estàs amb una moto on t'estàs jugant la vida cada dia, el coneixement és bàsic.